Més de 200 alumnes de 5 centres educatius de les Terres de l'Ebre han participat en la Festa Sant Bori Amor a la Nova, organitzada per Òmnium Cultural. Aquest esdeveniment té com a objectiu promoure l'esperit crític, el treball en equip i l'emancipació cultural a través de la creació de propostes artístiques, audiovisuals, teatrals i literàries en català. La presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre, Dolors Ro, ha destacat alguns dels treballs dels alumnes. Fins a obres d'art que presenten des de Gandesa, a una acció nova de lettering, de com millorar aquesta escriptura per part dels nens de Vinallop, o fins i tot la música que ens gaudirem de l'escola de Marcelí Domingo de Roquetes. La Festa Sant Bori és la culminació de la Mostra Sant Bori que s'ha anat celebrant durant el curs escolar. Durant la festa s'han presentat els diferents projectes creatius que han realitzat els centres. A més, l'esdeveniment ha inclòs un esmorzar per a tots els participants i diversos tallers que han permès que els estudiants puguin gaudir d'activitats tot interactuant amb companys d'altres centres. Així ho explica el coordinador de Sant Bori, Ernest Redó. Després anirem a la zona del parc, davant del pavelló, on hi haurà un esmorzar perquè puguem socialitzar, coneixem-nos bé, poder parlar entre nosaltres, entre totes les comunitats educatives que participen, i finalment entrarem dins el pavelló, on hi ha tot un seguit d'activitats lúdiques. Aquesta jornada no només celebra el treball i l'esforç, sinó que també reforça la importància de la cultura i la llengua catalana en l'educació. Hem après una llengua que no coneixíem en cançons i altres cultures que tampoc coneixíem. L'hem escollit perquè és molt important promoure totes les llengües que hi ha en aquest món. Pues hem fet una rèplica de diferents quadres com el Wernicke, el Crit... Sí. I després els hi vam explicar els nostres quadres als iaios i iaies de la residència de Gandesa. I també vam fer una exposició a la biblioteca.